El regidor d'agricultura a Port i Pesca, Toni Rodríguez, juntament amb tècnics de la Conselleria de Medi Ambient i experts, així com professorat i alumnat de l'Aula de la Natura, han participat en la solta d'una tortuga autòctona a la marjal de Gandia dins del projecte europeu per a la seva conservació. El regidor d'agricultura ha advertit del perill que suposa abandonar en la marjal les tortugues de Florida comprades en tendes. De fet, la meitat de les captures de tortugues invasores a la comunitat valenciana s'han realitzat a la marjal de Gandia i aquest any podrien anar en augment. Parlament. La solta de l'exemplar europeu ha retornat al mitjà natural després d'haver estat cedit per un ciutadà que el va trobar a la Marjal de Gandia. Hem de recomanar a totes les famílies de la Safor el que tinga una tortugueta, pues, que li s'ha fet gran, el galàpago americà, que és el que venia al corte inglès, o venien tota classe de, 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 tendes que venien d'animalets i tot això, doncs pues, tortugues el recomanem quan les estiguen en casa i molesten ja, que no sàpien on, que no les assolten en un espai natural, sinó que mos, si les porten així a l'aula de natura, nosaltres les recollim en un bidó que tenim així i d'ací se les emporten a les reserves del Saler. No això és que van a desaparèixer, sinó que hi ha una reserva a on eixes les depositem allí i així na, donem pas a la nostra tortuga que reproduïsca a la nostra autòctona, la que hem tirat ara, que verdaderament ja és la nostra tortuga.